Bon dia, Catalunya. Aquesta setmana s'ha pogut donar la millor notícia dels últims mesos i fins i tot anys. Israel i Palestina han firmat la primera fase de l'acord de pau impulsat per Donald Trump, que ha convençut en Benjamin Netanyahu. Curiosament, aquest fet s'ha produït just el dia abans de repartir el Premi Nobel de la Pau, un galardó molt desitjat per Trump, que finalment no ha guanyat. Tanmateix, el president dels Estats Units, el mateix que ha entrat al poder per segona vegada amb una campanya basada en les fake news i que en escampar l'odi envers el seu oponent directe i certs grups de població, ha estat l'encarregat de posar fi momentani, i esperem total, en aquest genocidi. Tot i que pugui ser irònic, perquè ho és, Trump ha portat d'una forma o altra la pau davant d'una situació que semblava irreversible, pel que també se li ha d'agrair, com també hem criticat tantes i tantes coses que ha fet durant els 9 mesos que porta de mandat. Ara bé, el que no sabrem, com a mínim fins d'aquí un temps, és el motiu pel qual ha arribat a la conclusió que aturar ara aquesta catàstrofe humanitària s'havia de dur a terme en aquestes dates. Per què ara? Podem pensar que és pel més desitjat pel Nobel de la Pau, però certament no podrem saber si la decisió ha estat presa des de la bona voluntat o simplement s'ha tornat a comportar com un criu pocs dies abans que arribin els Reis Mags amb un premi a la mà. Comencem! Abans d'ampliar la informació de la portada, però ens agradaria donar veu des d'aquí i recordar que aquest divendres ha estat el Dia Mundial de la Salut, un tema que toca moltíssimes persones i que últimament s'ha convertit en un clitxé per intentar tapar el tabú que era i encara és. És molt important parlar d'això, tal com ho sentim, i s'ha de verbalitzar. Per tant, des d'aquí ho volíem dir. I ara sí, com ja hem explicat, Israel i Palestina han arribat a un acord de pau i s'han compromès a seguir la fulla de ruta d'un document. Es tracta d'un pla de 20 punts que ha proposat Donald Trump, on algun dels més destacats, segons hem pogut saber de 3CAT, és acabar els bombardejos. A part, Israel haurà de retornar un seguit de nombres d'hostatges que, un cop tornats, els membres de Hamas que es comprometin a deixar les armes rebran d'amnistia. A part, s'enviarà immediatament tota l'ajuda a la Franja de Gaza i, d'altra banda, es donarà un pla de desenvolupament econòmic per part de Trump per reconstruir Gaza. Ningú serà obligat a abandonar Gaza i Israel no ocuparà ni s'annexionarà a la ciutat palestina. I, per últim, els Estats Units dirigiran els diàlegs per reprendre la pau política entre Israel i Palestina. Sincerament, aquesta darrera condició és la que en genera més dubtes. I fora d'aquest tema, el mateix Donald Trump, qui ha fet el seu primer TikTok des que ha tornat al poder, ha proposat expulsar Espanya de la OTAN per negar-se a augmentar la despesa en defensa militar des de la Casa Blanca. A nivell polític, durant el debat que ha tingut lloc en els últims darrers dies, Salvador Illa va proclamar 2 grans anuncis: construir més de 200.000 habitatges arreu de Catalunya i dur a terme un programa d'acollida de palestins. El president de la Generalitat ha assegurat que, avui en dia, habitatge és sinònim de desigualtat i ha demanat un acord de país per posar l'urbanisme al servei de les necessitats de la gent. El seu objectiu és encabir més habitatges i arribar a assolir una xifra potencial d'unes 200.000 de noves. També ha anunciat la creació del programa Catalunya Casa d'Acollida Palestina per coordinar l'acollida de refugiats palestins, a més d'intensificar els projectes de cooperació amb Gaza. En l'apartat d'Economia, el professor Xavier Sala i Martín va assegurar en una entrevista a RAC1 el que retrata la societat i la realitat en la que vivim. Som davant d'una crisi global i França ho té molt complicat per en sortir-se. Sí, de fet, França té un deute econòmic de 3,4 bilions. Després de rebre aquesta notícia destapada per alguns mitjans, el catedràtic i economista Xavier Sala i Martín va donar una entrevista al Versió RAC1 en la que exposava un problema de deute públic a nivell mundial. I per què hi ha dèficit públic? Doncs, segons el que explicava, hi havia certes tendències que fan que els governs gastin molt més del que ingressen i per recuperar el que gasten s'endeuten més, com a les guerres d'arreu del món, que han suposat més despesa energètica i defensa militar. A més, el Banc Central Europeu i els d'arreu del món tenen una obsessió amb que el tipus d'interès sigui zero. Aquest fet obliga a endeutar-se. Llavors, França, a sobre, té una inestabilitat política alarmant i no poden reduir la despesa si no hi ha acords. A nivell de la societat, Vito Quiles va anunciar el passat dilluns 6 que farà un tour per certes universitats arreu d'Espanya, començant per la UAB. El projecte s'anomena Espanya Combativa i, segons ell, paraules textuals, després de l'assassinat d'en Charlie Kirk en mans de l'esquerra, cobra més sentit que mai abanderar la llibertat on més amenaçada està.
Durant la seva gira, el periodista espanyol abordarà temes com la llibertat de premsa, el pluralisme polític i el paper dels mitjans en una societat polaritzada. Ha subratllat que el seu objectiu no és altre que trencar el monopoli ideològic que impera a molts campus i obrir espais de diàleg reals sense por ni censura. El periodista també passarà per València, Madrid, Màlaga, Albacete i altres ciutats espanyoles abans de culminar la seva gira per Buenos Aires. En esports, aquest passat dimecres dia 8, la Lliga va confirmar que el partit de la jornada 17 d'aquesta temporada, Villarreal-Barça, es disputarà a l'estadi Hard Rock Stadium, a Miami. Els dos clubs ho van comunicar a través dels seus canals oficials i ja s'han posat en marxa els preparatius. Rebran entre 5 i 7 milions d'euros en variables de taquillatge i marxandatge. La FIFA no s'ha mostrat contrària a la disputa del partit, però els que sí que ho han fet són les aficions locals dels dos equips i també el capità del Barça, Frenkie de Jong. I en cultura, aquest dijous dia 9 ha començat la 58a edició del Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya, aquesta vegada a Sitges, i tenim un seguit de pel·lícules que no us podeu perdre. Com Frankenstein, protagonitzada per Jacob Elordi, el popular Nate Jacobs d'Eufòria. També tenim Dràcula, amb una relectura del clàssic de Bram Stoker, i pels més aficionats al món de l'anime es presenta Scarlet. I ara anem amb els breus. En el món de Rodalies destaca el tall a la línia R3 entre Barcelona i la Garriga durant els propers 16 mesos. Aquesta setmana hem tingut la tercera gala d'Operació Triunfo i en Max, el jove català que combina els estudis de periodisme amb interpretació, es va salvar gràcies a la votació del públic després de cantar Tu Refugio, de Pablo Alborán, on una part de la cançó va cantar en català. I també s'han dut a terme els càstings de cara a la nova quarta edició d'Eufòria, que ja comentarem més endavant. També en esports, el passat dimarts, el Barça femení es va imposar 7-1 davant del Bayern de Múnich en el debut a la Champions, amb gols d'Alexia Putellas, Eva Payor, Esmi Brooks, Salma Parayuelo i Clàudia Pina. I el mateix dia el Club Blaugrana va anunciar amb un comunicat la seva recuperació econòmica. Des de les oficines asseguren que per segon any consecutiu s'han presentat resultats positius i el pressupost d'ingressos de cara a la temporada 25-26 és de 1.075 milions d'euros. En l'àmbit de la salut, la farmacèutica Johnson & Johnson haurà de pagar 966 milions per càncer vinculat al seu talc, en concret càncer de mesotelioma. Ho haurà de fer després que aquest dilluns un jurat de Los Angeles hagi declarat l'empresa culpable en l'última demanda. La sentència argumenta que els seus productes de talc per a nadons poden causar càncer. I aquest proper dilluns, dia 13 d'octubre, s'estrenarà un nou canal en català, la 2 Catalunya, que neix a partir d'una proposta de RTV que augmentarà els continguts en la llengua catalana fins a un 70%, on hi participarà el periodista català Jordi Basté. El govern espanyol ha donat llum verda a l'ús terapèutic del cannabis, que només es dispensarà als hospitals. Aquesta mesura pretén oferir una alternativa terapèutica en casos on els tractaments convencionals no són eficaços. I per acabar, Jordi Alba ha anunciat la seva retirada del futbol 2 setmanes després que també ho fes el seu company d'equip Sergio Busquets. El que per molts és el millor lateral esquerre del Barça de tota la història penja les botes als 36 anys i 19 títols del seu palmarès. Begging you, put your loving hand out, baby. Begging you, put your loving hand out, darling. Comencem aquest tercer capítol amb novetats. Tal com ho hem pogut veure o escoltar, hem fet el primer petit informatiu per donar pas al segon convidat. I és que avui ens visita un dels millors emprenedors joves del moment, que si us he de llegir tot el currículum no acabaríem mai, així que us faré un resum. Abans, però, m'agradaria dir que de petit, segons tinc entès, era un nen molt mogut, però que va haver-hi un dia que va adonar-se que calia centrar-se. I es va centrar i va obtenir un diploma en cinematografia, que és una cosa que després comentarem, a l'Escola de Cine de Barcelona. Ara mateix ja està estudiant a l'Escola Superior de Disseny i Enginyeria l'Islava i des de fa un any i poc és el fundador i el CEO de Link3RS, una empresa de programari situada a Barcelona. Gràcies a aquesta i altres projectes en els quals ha participat, com ara en Termovers, ha estat galardonat amb diferents premis. Va rebre el Premi de Futur Empresari el 2022 i Intel AI Innovators Award el mateix any. Va ser nominat en el projecte d'acceleració de la IA a principis del 2024,
Va guanyar el projecte Startup al maig del 24 i un mes després va ser finalista del 9è concurs d'Audi Creativity. Ha pogut gaudir d'un concurs d'EcoTour aquest juny i ha estat un dels projectes guanyadors del Premi Startup Program de Junior Achievement. Donem la benvinguda a Héctor Bordas. Què tal? Com estàs? Com va? Molt bé, tots. Bona tarda. Molt bé, encantat de saludar-vos. Primer de tot, si et sembla, ens podries explicar una mica per la nostra audiència també com has arribat a aconseguir tot el que acabo d'anomenar, que no és poc? D'on vens? Què has estudiat? D'on vinc? Què he estudiat no és la pregunta, potser, no? Perquè moltes de les coses que hem fet doncs tampoc venen de tenir una educació gaire arreglada. Ve molt més de tenir empenta i de tenir ganes de fer coses. Pel que acabo d'escoltar, creus que l'educació ara mateix no està en el seu millor moment, no? Sí, realment és un tema bastant delicat perquè també hi ha profes que de manera individual volen fomentar l'emprenedoria, ja que és superimportant, ja no només de cara a muntar un negoci o muntar una startup o un projecte, sinó que l'emprenedoria de cara a solucionar problemes. I l'educació sembla que fins a un punt que els problemes els ignora més que intenta solucionar-los. Llavors, tenir actitud emprenedora en aquest sentit doncs és molt, molt important. Jo et volia preguntar, ara mateix, el teu projecte que hem comentat abans, de què tracta? Linkers va néixer perquè molts de nosaltres, jo ara sí que ho he aconseguit, però abans no, de tenir un bon nivell d'anglès. Un bon nivell d'anglès, a més les persones, comunicar-se entre diferents persones doncs és molt complicat, i quan anàvem a les fires o anàvem als congressos, doncs tampoc ens enteràvem de gaire del que explicaven, tot i que el que podien estar explicant era molt interessant. I passejant un dia, la història sembla molt així, no? Però passejant un dia per la ONU a Ginebra, ens vam adonar compte que això dels traductors hauria de ser una cosa que tothom podria tenir, tot i no tenir el seu pressupost. Llavors, el que ens hem centrat en fer és softwares de traducció i interpretació simultània i van molt enfocats a esdeveniments i conferències que molts cops no es poden permetre doncs, tenir intèrprets i poder fer que el seu contingut pugui connectar amb tothom. Quins problemes intenteu resoldre amb Linkers? Doncs això, no? Bàsicament hi ha un gran problema a nivell de comunicació, a nivell de barreres idiomàtiques que nosaltres volem tractar de solucionar. Ara mateix ens estem expandint cap a la idea de voler muntar una startup d'accessibilitat en general, no només a nivell per fer traducció d'idiomes, sinó també a nivell de subtitulació, de lectura simple, inclús de projectes més futurs com llengua de signes i audiodescripció en directe i bàsicament nosaltres com a empresa ens diem, tot i que el nostre nom comercial és Linkers, l'empresa es diu We Connect People, perquè aquest era el pretext de l'empresa, intentar connectar persones. En l'entrevista que li van fer al Xavier Sala i Martín a RAC1 va dir que estem davant d'una plena crisi global financera. Com creus que es pot afectar l'economia en el vostre projecte i el vostre entorn, que sou una empresa? Clar, és un tema, no?, que és complicat, si més no. El que nosaltres creiem que cap a on va el món és que sí que és veritat que hi ha molts problemes, un d'ells doncs, a nivell financer amb els diferents governs del món, però nosaltres creiem que al final doncs, la indústria, per sort, que hi ha arreu del món és molt potent i està bastant separada dels governs i segueix avançant. És a dir, tot i que hi hagi una crisi, la gent sempre segueix innovant, no? Veiem que OpenAI i totes les empreses van tenint coses noves cada setmana i és veritat que estem al bord de quasi d'un col·lapse, no?, segons expliquen. Però no crec que freni, que aquest cop, gràcies a la intel·ligència artificial i a moltes altres coses, no crec que encara que hi hagi un col·lapse dels governs afectarà la indústria. Jo crec que el que s'afectarà és com plantegem avui en dia els governs, que és una cosa que probablement hagi de canviar. Ara que parlàvem del Xavier Sala i Martín, jo et volia preguntar sobre l'últim llibre que va escriure el professor d'Economia, que va sobre la IA, molt bon llibre, per cert. Jo et volia preguntar, creus que la IA ens ajudarà en el futur, com bé molts experts diuen, o creus que ens perjudicarà traient-nos llocs de feina o per altres coses? Ja ens beneficia i ens perjudica ara, no? En moltes coses.
clar, és com tot. Tenir certs tipus, la dinamita quan es va fer, no? Que no es va fer amb una mala idea, sinó es va fer per intentar beneficiar miners. Llavors també es va començar a utilitzar de manera negativa o per intentar fer coses un tant qüestionables. Això passarà el mateix, no? No afectarà a tothom per igual, afectarà diferent a qui l'utilitzi d'una manera que a qui l'utilitzi d'una altra. Pot ser, en el nostre cas, per exemple, utilitzem molt la intel·ligència artificial per expandir-nos a nosaltres mateixos com persones. Però també pot ser que hi hagi gent que s'hi negui o que vulgui anar en contra, que i a més és una cosa que no es pot ignorar, per tant sí que li pot acabar afectant molt negativament. I en termes de les feines, també és un terreny que avui en dia és bastant delicat, però és com dir, no, és que els cotxes treuen feina als cavalls. Sí, no? Però gràcies als cotxes doncs, ha nascut tota una indústria automobilística que ha donat molts treballs. Doncs ja veurem en el futur quines indústries o quines feines naixeran gràcies a que hi ha feines perilloses, avorrides i tal, que la IA ja pot fer per ella mateixa. I com és liderar una empresa sent tan jove? Perquè molta gent diu avui en dia els joves no estan preparats pel món laboral que es troba i ja ho veiem que pot ser, és mentida, perquè aquí tenim un clar exemple, no? Llavors, com és això? És difícil? T'has trobat amb dificultats? Home, dificultats n'hi ha, però dificultats n'hi ha per fer qualsevol cosa. Vosaltres també, per tenir el podcast, també és difícil, no és venir aquí i inventar-se el que dieu. Llavors, sí, és complicat, però el que crec és que si realment ho vols fer i tens la determinació i tens les ganes i realment ho vols fer, ho pots fer. No hi ha res que et freni. No existeix una paret que et digui no, per aquí no pots passar. Llavors és en funció de l'esforç i la determinació que tu li vulguis posar. Per tant, hi ha molta gent que potser no ho veu, tot i que sorprenentment, no? Quan, per exemple, nosaltres tenim diferents clients i tots són conscients de l'edat que tinc. Igualment, doncs, van amb nosaltres o segueixen volent contractar els nostres serveis. Igualment, això demostra que la gent actualment tampoc té por de que un jove vulgui portar una empresa. Molta gent que ho veu negativament, però també hi ha molta que ho veu de manera molt positiva. Per tant, hi ha un balanç molt interessant allà. Perquè ara mateix he vist el teu perfil de LinkedIn i et defineixes com emprenedor. Per tu la paraula emprenedor, què et porta de significat? Què et diu? Clar, és que emprendre ho he après per molta gent que he conegut, grans referents que he tingut la sort de conèixer, que emprendre no és només muntar una empresa. ¿Vale? I coneixo una persona molt propera que admiro molt que diu emprender no és solo ir al notario. ¿Vale? I és veritat. Emprendre és molt l'actitud, és tenir actitud emprenedora. I això és una cosa que s'ha d'intentar aplicar. He fet una pinzellada abans sobre el tema. Ser emprenedor vol dir la manera amb la qual tu intentes solucionar els problemes. En comptes de queixar-te, en comptes d'enviar-ho tot a la merda. És intentar, doncs, passar, com aquesta mateixa persona diu, de la protesta a la proposta. És intentar, doncs, agafar de lo negatiu, intentar crear alguna cosa positiu i sempre tenir actitud positiva davant d'això. Per això em defineixo com a emprenedor, perquè he après una mica no queixar-me tant de les coses i intentar de manera positiva aportar solucions. En el teu perfil també he vist que estàs definit com a fundador de la teva empresa. Abans t'he preguntat fora càmeres, però m'agradaria que ho expliquessis aquí. Hi ha altra gent involucrada en el projecte. Com has aconseguit aquests contactes? No, clar, un projecte d'una persona sola és molt difícil que tiri endavant. És molt important tenir un gran equip. Clar, és una història interessant. De Linkers vam ser 3 cofundadors, que sóc jo, la Judit, que també ha estat amb mi molts anys fent molts projectes, i un home que es diu Luis, que ha sigut fundador d'altres empreses i que té una diferència d'edat molt gran amb nosaltres, cosa que és superinteressant, perquè té més de 50 anys. I el vam agafar perquè ell tenia moltes ganes d'emprendre també un projecte i ell tenia tota l'experiència a nivell tècnica que nosaltres potser no podíem abarcar. Llavors, en aquest sentit, és el pare d'un amic
que tenim, que també era de la nostra escola. I el vam conèixer, vam veure que tenia un potencial espectacular i li vam proposar de fer aquest projecte. Nosaltres, la Judit i jo, teníem tot el potencial i tot el talent a nivell d'emprenedoria, a nivell de comunicació, màrqueting, generació d'idees, també a nivell de ventes, perquè sobretot nosaltres portem aquest departament, i ens mancava la part tècnica. I ell era tot el contrari. Ell tenia un talent tècnic doncs, espectacular i llavors al juntar-nos doncs, ha sortit Linkers. I quan veu començar us imaginàveu que al llarg dels anys tinguéssiu aquest èxit? Clar, això de llarg dels anys, Linkers com a tal és de... Vam començar el juny del 2024, o sigui que realment És molt... és molt poc. Però Fet un boom molt... hem anat molt ràpid, exacte. O sigui, perquè es fa una idea de la velocitat que vam agafar, va ser el juny, comencem el projecte, comencem. Al novembre ens constituïm com a empresa i al març vam fer el Talent Arena, que va ser un event, va ser el nostre primer esdeveniment, que va ser un esdeveniment supergran, amb més de 34.000 visitants, persones que van atendre, i amb ponents immensos, o sigui, com de la talla de Steve Wozniak o Garry Kasparov o gent de Google, Meta, del govern, ministres. Això és el nostre primer event. I això tot va ser en menys d'un any, això 7-8 mesos. Quin és l'esdeveniment que més gràcia t'ha fet anar? El que t'ha sorprès més? El Talent Arena. Sí, eh? Sí. Hi ha algun altre que destacaries? Mira, l'últim que hem fet, que hem vingut molt recentment de fer-lo, que és la Comic Con de Màlaga. I de què tractava? Bueno, va ser el Talent o la Comic Con? El que tu vulguis, els dos, si vols. Els dos? El que et faci més il·lusió. Bueno, el talent és una cosa molt xula, perquè és una proposta que neix de gent de la Mobile World Capital, que coneixo, que era per intentar donar un lloc, o intentar crear un lloc on tot el talent digital pogués convergir. Vale? I a través de tallers, conferències, amb gent espectacular, amb referents de la indústria i de més. El problema del mobile, no sé si heu estat mai al mobile. No. El mobile és molt d'estant, molt d'anar parlant una a una amb les persones, però pot ser que les conferències que n'hi ha siguin molt específiques en la indústria i que una persona que no sigui dins d'aquesta indústria no les pugui aprofitar. En canvi, el Talent Arena era fins i tot gratuït a l'entrada. Era una proposta oberta per tothom, també va estar molt dirigida a estudiants, per tal de poder anar a un lloc on poder anar a conèixer totes aquestes referències de la indústria a nivell de talent digital. Llavors, per això va ser molt interessant. Estava molt enfocat a les conferències, estava molt enfocat en poder conèixer i poder escoltar en directe el que deien persones que tu admires i poder estar inclús fent tallers, activitats i de més, de primera mà de gent doncs, que mai pensaries que tindries al costat, no? Sí. I això és molt guai. I per una altra banda, és un esdeveniment molt diferent, la Comic Con, que vam tenir també la gran oportunitat de poder cobrir. Era la primera vegada que la Comic Con, que es fa a San Diego, de normal, sortia d'Espanya, sortia dels Estats Units, el primer cop. I la vam portar a Màlaga, a Espanya. I va ser espectacular. Hi havia gent també, en comptes de ser del sector digital tecnològic, doncs era a nivell del còmic, del manga, de l'art, dels videojocs, i a més també actors i personalitats molt, molt referents, com per exemple vam estar amb el Berlín de la Casa de Papel, amb el Pedro Alonso, amb el Jared Leto, amb l'Arnold Schwarzenegger, amb Antonio Banderas, Alex de la Iglesia, Luke Evans, els actors de The Walking Dead, o sigui, gent espectacular. I en quin moment vas ser conscient de la dimensió que agafava aquest projecte? Això... Potser encara no ho estem una mica. Sí, consciència... Soc una persona que per sort soc poc conscient amb el que faig. Això és bo. Per què? Perquè no... O sigui, soc molt conscient, però soc poc conscient a nivell negatiu. És a dir, que no... Que tot i voler fer coses grans, hi ha molta gent que li agafa molta ansietat de dir, ostres, tal. No, jo confio moltíssim en el que fem. Per tant, soc molt conscient, però tinc sort de no ser conscient del que podria sortir malament en aquest sentit. Però sí, això va passar al Talent Arena, no? Sobretot, no allà, sinó quan vam sortir de, bàsicament, tancar a l'esdeveniment, el tracte de dir, vale, doncs ho farem. Perquè dius, ostres, és que ara vindrà el cofundador d'Apple
i jo li traduiré davant de totes les persones. Clar. Llavors dius, això és responsabilitat meva. És clar, això... I tens pànic escènic? O sigui, pel que has dit, entenc que no. No, Però mai has tingut... O sigui, entenc que els actors, per exemple, abans de pujar-se a l'escenari, tenen aquells nervis que són normals en tothom. Entenc que... Tu com veus aquesta sensació? No, pànic escènic gens. No, la veritat que no. No n'he tingut mai. Mai, No. Pànic escènic com a tal, no. Vale. Però Clar, nervis nervis, sobretot de voler que les coses et surtin bé i sobretot quan tens en compte tot el treball que hi ha darrere i tot el que t'estàs jugant potser en un moment, sí. Però no, pànic escènic mai. Abans has dit que has anat a Granada i segons tinc entès que hem comentat de fora A càmera... Màlaga. Ai, perdó, a Màlaga. prop, sí. Segons tinc entès, i hem parlat abans de fora càmeres, has fet alguns viatges. La possibilitat de viatjar i descobrir món amb el teu projecte, amb la teva empresa, crec que és fascinant. Explica'ns una mica què t'aporta tu poder viatjar. A veure, jo penso que és fundamental. De fet, era un dels pilars que quan vam estar plantejant la startup volíem que estigués. A mi i els altres membres de l'equip compartim una afició espectacular de viatjar. Ens agrada moltíssim, no? I en aquest cas doncs, hem tingut la sort a través de premis, a través d'esdeveniments, a través de moltes coses, doncs hem pogut viatjar i veure món, una mica. Tampoc hem anat gaire lluny, és a dir, no hem anat fora d'Europa, per ara. Esperem que durant aquest any o el següent ja doncs, els nostres límits s'expandeixin exponencialment, però sí, no, és espectacular. És de les coses que més disfruto de tot això. I era la idea, jo no vull fer una cosa que m'obligui a estar tancat en una habitació. Clar. Tot el contrari, jo vull anar fora a conèixer llocs, a conèixer gent. És que a més, les conferències nosaltres ho disfrutem moltíssim. Per què? Perquè, també és una cosa que compartim molt al perfil de les persones, dels tres, que és que ens agrada moltíssim aprendre de qualsevol tema. Llavors vas a les conferències, doncs, escoltes a la gent, escoltes 1000 conferències, perquè clar, tu estàs en el teu escenari i te les has de tragar totes. L'audiència pot triar quina vol anar, però és que jo me les he de tragar totes. I acabes aprenent de tot, i a més inclús molts esdeveniments tens la possibilitat de, com estàs en el backstage, o a més doncs, esperes parlar amb els ponents, conèixer-los, i a més és una cosa brutal. I a nivell de viatjar és això, viatjar és obrir-te món, i el mateix que això que t'explicava amb els ponents, doncs amb el món. Doncs no només faig un esdeveniment aquí a Barcelona, sinó és que puc anar a Màlaga, o quan t'explicava que aquest estiu hem estat a Grècia, a Atenes, amb el premi de Startup, que si vols també podem parlar del premi aquest en específic, que és interessant. Doncs és obrir-te món i canviar-te. O sigui, no és només de canviar el món, no? Això també ho diu un amic, que no és només de canviar el món, sinó és fer que el món també et canvia tu. Ara parlarem sobre el Premi Startup, que és anomenat ara. De què va? Startup Program és un premi molt, molt xulo. Ve de la Fundació Junior Achievement a Espanya. Junior Achievement és una fundació que va néixer als Estats Units fa molts anys, que era bàsicament per incentivar o promoure l'emprenedoria. I s'ha anat expandint i ara ja bàsicament aquesta fundació està present a la majoria de països del món. I aquí a Espanya, el que seria Junior, està dividit per continents, i Junior Achievement a Europa organitzen un esdeveniment molt interessant, que es diu Gini, que és que cada any fan un Eurovision de startups. Sinó que de tots els països d'Europa n'agafen 2 startups, una de nivell universitari i una de nivell escolar, que seria menys de segon de batxillerat. I això es fa a través d'un concurs molt llarg, vale? El de petits es diu mini-empreses, i el d'universitaris, que és el que hem guanyat nosaltres, és Startup Program, i es fan molts processos, moltes entregues de molts treballs, i seleccionen 15 per anar a una final a Madrid, i aquests 15 fan un pitch davant d'un jurat molt potent, o sigui, gent de Naturgy, gent de SAP, gent d'empreses multinacionals, vale? Gent de l'Ajuntament de Madrid, tal. Són bàsicament un jurat de 15-20 persones, i entre tots ells decideixen un que va a representar aquell any a Espanya el lloc on toqui. Llavors, aquest any tocava Atenes, tocava Grècia, i vam fer tot el procés, vam anar a Madrid,
i ens van seleccionar de més de 500 i pico startups que s'havien apuntat a l'startup, doncs ens van seleccionar a nosaltres per anar a representar Espanya. I un cop que vam arribar a Espanya vam guanyar 2 premis, perquè allà, quan ajunten totes les startups en destí, no? També les fan competir entre elles per agafar guanyadors europeus. I aquest any ens van donar un premi molt guai del Bank of New York i també ens van donar el tercer premi de la startup, de la tercera millor startup europea. Això a Atenes. És molt fort, eh? Sí, no, és espectacular. Són números molt potents. Sí. Llavors, si haguessis de donar un consell per gent jove que vol seguir el teu camí, quin seria? Començar. És que és el més difícil. Perquè la meva idea serà bona, no? Què faig? Com ho faré? És començar. Clar, però després costa molt mantenir-se, no? O sigui, una vegada comences, al final, per començar necessites idees, que és el que dius tu, i ganes, i motivació, però després per mantenir-se costa el més important, que és l'esforç, no? I la dedicació. Clar, és un punt molt interessant, perquè és veritat que quan et vols mantenir és quan comences a fer coses, és quan comencen a venir els problemes i les adversitats, i és aquí on t'has de mantenir i seguir endavant. Sí, però un cop has començat, si tens el punt, o sigui, si tens la convicció personal de que ho vols fer de veritat, doncs ho faràs. I l'altra cosa és això, sí, és molt important mantenir-se. Arribarà un punt que tot serà complicat, tot serà una pujada cap a dalt, no veuràs la llum al final del túnel. De fet, nosaltres, saps que no és una cosa que es vegi que tot és senzill. Nosaltres hem guanyat tot això i ara mateix, vinc d'una reunió, clar, tenim tot de problemes per solucionar ja, i a més amb la uni i a més amb 1000 coses a la vegada. Per tant, és això, no? Tenir actitud emprenedora és molt important, perquè si no, tots aquests problemes no els podràs utilitzar com a oportunitats per fer coses, sinó es quedaran en problemes. Es faran més grans que tu i t'aixafaran. I ja està. O sigui, és bàsicament això. Tenir la capacitat de tenir una actitud emprenedora per poder tirar endavant els problemes i una certa resiliència de cara a quan les coses vagin malament, perquè aniran en algun moment, doncs poder tenir la cap fred i dir no, hem de seguir perquè estem anant en una bona direcció. O també tenir la capacitat d'escoltar, perquè a vegades hem de pivotar, no? A vegades hem de canviar la idea, hem d'afinar-la, hem d'ajustar-la, i això és al final el que ens farà créixer, no? Per això et dic, tu ara tens, jo què sé, una empresa que fa cafè, però és que ningú va a la teva cafeteria. I després, ostres, que no li he posat un cartell a fora que faig cafè. Clar, i en comptes del problema, doncs què fas? Fiques el cartell. Doncs un problema que tenies l'has generat amb una oportunitat. Llavors, com faré aquest cartell? Vaig a investigar quins són els millors cartells. I ara ficaràs una altra cosa. I ara quins problemes? Tindràs un altre problema. I cada problema serà una oportunitat. I això ho podeu aplicar amb qualsevol cosa. I ja no cal que sigui l'empresa, també és molt important a nivell personal. Amb tota la gent que has dit que has conegut abans i, clar, al final anar a tants projectes i a tants esdeveniments et dona la possibilitat de conèixer persones d'arreu del món molt importants, no? Però, o sigui, entenc que és una cosa, un fet molt, molt guai, però, clar, també algun cop has tingut la sensació d'estar allà, que hi ha molt, avui en dia, els joves diem NPC. Gent que va amb el pilot automàtic i no surt del seu guió, o gent que et dona la brasa. Gent que et dona la brasa. Home, més de la que sembla. Sí, No, però NPCs com a tal, no. El que pots veure és molta gent intentant alguna cosa. Pots estar d'acord amb el que intenten, sí o no? Pots estar d'acord de la manera que ho intenten, però al final jo intento simpatitzar molt amb tothom perquè jo m'hi veig reflexat també. És a dir, de veritat, una de les coses que més he après és, i no m'agrada dir-ho d'aquesta manera, no, però és humilitat, és a dir, nosaltres no anem a un premi pensant que anem a guanyar i que som els millors i no, que va, mai, perquè és a nivell de que tota la gent que està allà amb tu està intentant el mateix que tu, i això és una cosa que som molt conscients, ho intentem ser. És a dir, hi ha gent pesada, no?, que vindrà i et preguntarà o voldrà estirar-te cap a un projecte, però és el que jo faig també, jo també intento anar després d'altres persones i tal. Llavors has de ser molt empàtic amb que tota la gent que trobes també està intentant fer el mateix que tu. Llavors, quan tens també aquesta visió, en comptes de veure-la com gent pesada,
les acabes veient com una part d'una possible comunitat. També et portaràs millor o pitjor amb diferent gent, però nosaltres ens ha passat, no? Doncs ara tenim un cercle d'amics que tots són emprenedors. I tots tenen la seva empresa, el seu projecte, el seu tal, i un triomfa, un dia treu un premi un altre un altre un dia li passa un problema, i llavors entre tots, lo xulo és tenir aquesta comunitat de gent que té les mateixes ganes o actitud i per tirar endavant les coses. Però bueno, gent passada ja, però bueno, s'ha de mirar així. Suposo que en aquest món hi ha molta competència i això també doncs, et retroalimenta i et motiva a seguir creixent, no? Moltíssim. Home, és que la competència... Està bé tenir competència perquè t'obliga a ser millor, t'obliga a seguir millorant. No? Si no hi hagués competència, doncs faries un producte que no, més bàsicament mediocre i ja està. No, però l'altre diu, vale, doncs jo te'l faig millor, i tu dius, no, doncs jo te'l faig millor. Sí, la competència és una mica una benzina per seguir creant un producte o servei que sigui cada cop millor. I això després es demostra també amb clients, És a dir, els clients també volen veure que del que em van contractar al març, del que em contractaran al desembre, doncs ha hagut una superevolució. I a ells els agrada molt. Sí, és una motivació, sí. És curiós perquè amb el teu projecte i els que esteu fent utilitzeu molt la IA, però en canvi les xarxes socials m'has dit que no les teniu molt actualitzades. Per què? No tenim l'Instagram actualitzat. No, bàsicament, sí que és veritat que Instagram és una eina molt interessant, però nosaltres al ser una eina que són bàsicament B2B, i som a més molt SaaS, B2B, per una empresa, per un sector d'empreses molt nínxol, vale? Que són organitzadors d'esdeveniments o esdeveniments internacionals, que sí que n'hi ha molts, però bàsicament tota la indústria no és tan gran de gent que ho fa, ens estimem molt més utilitzar la via LinkedIn, ja que és on està el nostre cercle. Simplement és per això. I el tema d'Instagram sí que anem pujant coses, però amb tantes coses no ho veiem com a prioritat. En canvi, amb el LinkedIn sí que tot ho intentem pujar molt més ràpid. Però sí que són una eina, sí. I de quina manera utilitzeu la IA, vosaltres? La IA? Per tot. Per tot, Per tot. Home, és molt... A veure, arriba un punt que també... Però per tot. És que és molt útil. És molt útil. O sigui, a tu t'agradaria que a l'escola, en el món de l'educació, ensenyessin a utilitzar correctament la IA? Clar, què vol dir utilitzar correctament la IA? Amb un bonus ètic i moral a priori, no? És a dir... Sí, clar, no, això segur. És que la IA també és un ganivet de doble fil, no? O sigui, pots fer coses molt positives i pots fer coses molt negatives. Llavors s'ha de mirar. Jo crec que tampoc és aprendre a utilitzar la IA positivament. Vull dir que no crec que amb això tots els problemes es solucionessin, perquè al final la persona decideix com la vol utilitzar. Saps? Llavors, bueno, nosaltres quan la vols utilitzar per productivitat, quan la vols utilitzar per fer coses positives, doncs és una supereina. Per programació, per ajudar-te hi ha vegades que programació li costa, però moltes coses que sí que t'ajuda molt i t'hi guia, et diu, ves per aquí, ves per allà, sobretot jo faig moltes faltes d'ortografia perquè mai vaig aprendre, sobretot amb accents en català, doncs el fet de passar-ho per al ChatGPT o reestructurar una mica els meus correus també ajuda bastant. I en aquest sentit sí que és una eina molt, molt útil. I quin creus que és el seu punt dèbil? El seu punt dèbil? El seu punt dèbil és que està entrenada amb dades generades per al propi humà, i això és un problema també. Sí, crec que sí. Home, és interessant, és curiós, no? Perquè tots els errors que tenen els humans l'han entrenat a ella per tenir els mateixos errors que els humans. Clar, però jo pel que tinc entès... que no és gaire tampoc, la IA està entrenada generalment amb xarxes neuronals. Sí. Val. Clar, amb aquestes xarxes neuronals el que es fa és posar-li molts exemples d'un cert tema a la IA. Exacte. I a partir de certs milions d'imatges, de fotografies, d'etiquetes, el que sigui, d'exemples, la IA aprèn. Clar, creus que la IA pot aprendre a fer tot això i fer-ho millor que els humans? Sí, segur, perquè tu
Tu, quan penses en una cosa, pots pensar, tens una línia de pensament X, però és que una IA pot activar totes les seves neurones, si vol, en el sentit de que pot raonar molt més ràpid, hi ha ara els nous, com es diuen? És que hi ha les noves modalitats que funcionen per agents. O sigui, no sé si sabeu que Grok, el de X, arriba un punt que el més top el que fa és llançar diferents instàncies en paral·lel de la mateixa IA i després debateixen entre elles quina és la solució. Tu això no ho pots fer en el teu cap. Llavors, clar, si tu això ho escales a fer-ho a 1.000 IAs que buscaran la mateixa informació en diferents llocs i després intentaran contrastar-ho, intentar donar-te la solució més acurada, doncs sí que ho fan millor que la persona. Però el que vull dir és que al final entren a internet, entren a mirar coses, que això ho hem fet nosaltres, ho hem fet els humans. Per tant, hi haurà coses, hi haurà errors que arrossegarà dels propis humans. Perquè sí que són xarxes neuronals, però això és només la manera matemàtica per fer que funcioni. Però d'on les dades aquestes, és una base de dades, un dataset de coses d'humans. Per tant, les coses positives dels humans estaran allà i les coses negatives dels humans també. Per tant, s'acabarà comportant una mica com un humà. I això ho fa a vegades. I llavors, l'empresa ara doncs, està en un molt bon moment. D'aquí 5 anys, o 10, com t'agradaria que estigués? En quin punt t'agradaria arribar o assolir? Ostres! No, nosaltres, mira, és un projecte que està molt fet per seguir les passions personals de l'equip. Vale? Per tant, el que ens imaginem nosaltres és poder amplificar tota la nostra missió a grans escales, no? Poder fer totes aquestes tecnologies, tenir la capacitat doncs, de viatjar moltíssim per descobrir nous llocs, noves persones, poder connectar amb moltes persones arreu del món, obrir tota la línia d'accessibilitat per al tema de la llengua de signes, que també és molt interessant, fer intel·ligència artificial perquè tot es pugui traduir automàticament en llengua de signes, audiodescripció, lectura simple, qualsevol tipus de discapacitat, però que sigui de manera automatitzada perquè no hi hagi els problemes que n'hi ha avui en dia. O sigui, jo veig tot el que estem fent ara, però molt més amplificat. És a dir, i que puguem estar ajudant realment a moltíssimes persones. L'altre dia, en el segon capítol, vam acabar d'una manera que em va agradar molt, i és que hi ha un periodista que ens agrada molt als dos, que es diu Albert Tom, que fa unes entrevistes i sempre acostuma a fer l'última pregunta dient les últimes paraules són teves, així que tot el que vulguis explicar, les últimes paraules són teves. Ostres, les últimes paraules són meves. El que sigui. Clar. Això, el que tu vulguis. Si vols explicar els projectes que tens en un petit futur, en un futur proper. Sí. Bueno, ara el que nosaltres volem fer és portar tota aquesta visió que sembla que no, però hem estat testejant una mica al mobile, és que sembla que lleig dir que ho hem testejat, no, però que hem provat que la visió doncs, pot convertir-se en alguna més que una idea, però en el mobile, a la Comic Con, a esdeveniments d'Eurecat, inclús aquí, de la UPF. El Rain Film Festival, sabeu que es va fer aquí a la UPF? Hòstia, jo no estava ensabentat. Bueno, es va fer un festival de cine de la UPF i totes les ponències i tot, vam estar 2 dies traduint tot aquí a la UPF. Vam tenir un professor que hi participava. Hòstia, jo no me'n recordava, Sí, ara que ho dius... Però fos periodisme. Sí, més que l'UPF. Sí, la UPF, per això dic que aquest campus doncs, he vingut més d'un cop per totes aquestes coses. Doncs portar-ho però a nivell escala mundial, no? A nosaltres ens encantaria poder fer això a la fira d'Amsterdam, de Sydney, de Nova York, de Los Angeles, de tots llocs. A nosaltres ens agradaria doncs, tenir la capacitat de poder anar a cobrir els millors esdeveniments del món i tenir la capacitat doncs, de conèixer tota la gent que n'hi ha allà, de tots els llocs que hi ha allà i de poder connectar persones a una escala espectacular. Héctor Bordas, merci per venir, ha sigut un plaer. Igualment. Molta sort en el futur. Ens veiem aquí per una altra edició d'aquí un temps. Sí, vinga, que vagi bé.